Aquest any a l'escola tenim una novetat, el programa d'Avançat. Avançat és un programa pels alumnes més grans de l'escola que ja tenen un bon nivell musical i que tenen ganes de professionalitzar-se amb la música o de seguir estudiant de forma una mica més exigent. Aquest programa l'oferim als alumnes a partir de 14 anys i té 4 assignatures que tots els alumnes han de fer. La primera és instrument, que el fem de forma individual. La segona és llenguatge musical, que és on treballem la part de teoria, percepció auditiva, anàlisi. La tercera és un conjunt en format petit, que seria un combo o una cambra. I la quarta seria el conjunt però de format gran, que seria la Big Band o la contraorquestra. Després, a banda d'aquest programa, també tenim el programa d'aprofundiment, que és el programa una mica més flexible, on els alumnes poden triar quines assignatures volen fer o quina dedicació volen tenir. A la nostra web, escolacontrapunt.cat, podràs trobar més informació sobre els dos programes i qualsevol dubte que tinguis el podràs consultar amb els nostres professors.